s'ha presentat el curtmetratge Joana, que va tenir lloc a les Planes d'Hostoles. L'alcalde Eduard Llorà, la directora del curtmetratge Carla Simón i la directora de producció Mireia Graell han donat a conèixer els detalls d'aquesta producció, que es començarà a rodar aquest mes de desembre a les Planes d'Hostoles. És un exemple del que tot sovint doncs, sempre diem que a la comarca de vegades passa, que les persones amb més talent marxen a formar-se fora i patim per si tornen o no tornen, i a vegades no els veiem més. No, Carles, d'aquest exemple d'un gran talent que se'n va fora, estudia en una universitat de prestigi, en una escola de prestigi, que realment quan torna doncs, porta projectes molt interessants aquí a casa nostra. I per tant estem molt contents d'aquestes dues coses. Primer, que vingui a tirar endavant un projecte al poble de les Planes, i la segona, doncs, que torni a treballar doncs, a casa nostra. Per tant, bé. Llavors jo tenia aquesta història, que és una història basada en la meva família, i sempre me la vaig imaginar passant a les Planes. Llavors, clar, és com una mica fàcil, no?, tornar a casa, la gent t'ajuda, tothom et dona mitjans. Llavors, bueno, la història bàsicament és, està basada en la relació entre la meva i la meva tieta. La meva tieta tenia condroplàcia, era baixeta, i la seva mare pues mai va acceptar la seva condició. Llavors, bàsicament, la història tracta sobre aquestes dues dones que viuen en una casa una mica aïllada, en un poble molt petit, i una nit reben la trucada del germà que els anuncia la visita que els hi farà el cap de setmana per presentar-los a la seva nova nòvia. I el curtmetratge retrata doncs, la preparació d'aquesta visita, doncs, des de cuinar, anar a comprar, netejar tota la casa, que és com un esdeveniment per aquestes dues dones, perquè normalment no passa res allà. Aquest és el projecte, el rodarem a la primera setmana de desembre, durant el pont de la Immaculada. El rodatge són 5 dies, però pujarem uns dies abans per preparar-ho, per assajar i aquestes coses. Llavors jo tornaré a Londres per editar-ho, perquè l'editor viu a Londres. I bueno, tot l'equip, pues, hi ha gent de tot arreu, però bueno, majoritàriament de per aquí, però bueno, de Barcelona i tal, llavors hem d'allotjar tota la gent aquí. Bueno, això, clar, és una coproducció entre l'escola de Londres, la London Film School, i una productora de Barcelona que es diu Inicia Films, i elles s'encarregaran una mica de la difusió, l'escola també se n'encarrega en part, i s'envia a festivals. Juana es la història d'una compleja e interdependiente relació entre una madre i una hija que tienen dificultades para convivir junta. Juana es una mujer de unos 40 años, ella padece acondroplasia, es bajita, y su madre se llama María, es una mujer de unos 70 años, una mujer muy guapa que viene de una familia de clase alta y nunca ha aceptado la condición de su hija. Una noche reciben la llamada de Francisco, que es el hermano de Juana. Francisco les anuncia la visita que les hará durante el fin de semana para presentarles a su nueva novia. Y el cortometraje retrata la preparación de esta visita que fuerza a la madre y a la hija a interactuar y a comunicarse mucho más de lo normal. Creo que es importante hacer una película así para retratar de forma realista los sentimientos de una persona con acondroplasia, y creo que faltan historias que muestren que los problemas que ellos tienen son tan corrientes como los de los demás. Para mí es un reto poder participar en ella porque nunca he hecho nada de esto y pienso que puedo ayudar a dar a conocer la acondroplasia, que es la discapacidad que yo padezco. Thank you.